Els 3 centres que conformem esta aliança com una agrupació de centres educatius hem forjat un projecte promogut pel Ministeri d'Educació i Formació Professional. Este projecte, anomenat Dualízate, disseny d'entorns i situacions d'aprenentatge en clau DUA, ha sigut desenvolupat per a fomentar l'educació inclusiva i la innovació educativa. Esta experiència de 2 anys ens ha portat a reflexionar, millorar i crear entorns educatius que contribueixen a la millora educativa, on l'alumnat es converteix en un element actiu que construeix el seu propi aprenentatge. El diseño universal del aprendizaje conforma el ADN de nuestra escuela. En les nostres escoles, la piràmide, el primer que és el més important per a nosaltres, son els nostres infants. Fomentando relaciones desde la horizontalidad y no desde la verticalidad. Hace 2 años empezamos a colaborar conjuntamente con las escuelas de Attilio Bruschetti y de Mendigoiti con el proyecto Dualízate. Un aspecto importante de las 3 escuelas es el acompañamiento respetuoso a los niños y a las niñas. Porque precisamente lo que queremos es llevar a cabo un aprendizaje lo más individualizado y lo más personalizado posible. Ahondar en lo más profundo de las necesidades de la infancia. Que los niños conecten con este sentimiento de capacidad, de competencia y que se sientan en su diferencia plenos y capaces. Lo que pretendemos es ayudar a trabajar la responsabilidad, su sentimiento de pertenencia y de importancia, que sus aportaciones son importantes para la escuela, para los entornos en los que viven. Por eso, organizar las aulas por ambientes de aprendizaje es fundamental para que el alumno adquiera esta autonomía a la hora de aprender. I això què vol dir? Respetar els ritmes de cada xiquet i cada xiqueta. I com podem fer això? Nosaltres creiem que se pot fer per l'acompanyament i, a més, del respecte a l'estètica, entesa com la creació d'entorns i espais bonics per a les persones que volem, que són els nostres xiquets i xiquetes. Con espacios individualizados de libre circulación, talleres, proyectos, cajas de aprendizaje que promueve sobre todo la vivencialidad, la experiencia. Tener espacios que facilitan una flexibilidad tanto del mobiliario como de los materiales es una fabulosa herramienta para que el docente pueda ofrecer a cada alumno lo que necesita para conseguir estos objetivos de aprendizaje. El projecte pedagògic del centre arreplega l'organització i els fluxos entre els espais, on aquests entorns es consideren part del procés d'aprenentatge. Este projecte ens ha permès potenciar i reflexionar sobre la importància del diàleg necessari que ha d'existir entre la pedagogia i l'arquitectura. Poder veure quina és la realitat de les escoles i veure també com la neuroeducació pot contribuir a aquesta millora de l'eficiència en l'ensenyament. Els estudis acadèmics prenen significat quan es materialitzen en contextos educatius reals. Justament per aquesta transferència d'aquell contingut i aquesta recerca que es fa a la universitat, poder-la també portar a les aules, perquè la nostra finalitat, en últim cas, és millorar l'educació. En aquest sentit, el projecte Dualízate ha suposat una porta d'entrada perquè la universitat i les escoles pogueren col·laborar en la creació d'unes caixes d'aprenentatge basades en textos literaris multimodals. Amb aquestes caixes el que hem pretès és posar a l'abast de l'alumnat perquè tingui d'una manera molt autònoma l'accés a un coneixement que en el segle XXI entenem com a multimodal, que ens arriba a partir de llibres objecte i de textos literaris en múltiples formats. Gure asmoa da, azken finean, ikasle hauek, neska mutiko hauek, etorkizunean, izan daitezen ere bai, erantzukizuna handiko personak. Mucho más allá de aprendizajes curriculares, al final lo que recogemos es que estos niños están preparados para la vida y al final es esto lo que nos llevamos.